Amb aquests certificats de professionalitat hi ha una sortida per retractar, diguéssim, acompanyar totes les persones que estan en situació de dependència, ja bé sigui per motiu de discapacitat o per motiu d'edat. Els continguts que acostumem a donar són continguts de tipus sociosanitari. Això què vol dir? Doncs que si bé hi ha una part més adreçada al que és l'alimentació, l'acompanyar la persona a l'hora de vestir-se, el tema de la higiene, la farmàcia, la medicació, doncs també tenim una part social, de relació, de saber com adreçar-nos amb ella, de com millorar-la dins de la residència, que fomenti les seves relacions socials, treballar amb l'empatia. I tot això ho fem d'una manera bastant didàctica, no tant en un format magistral, en què el docent estigui explicant coses i coses sense parar, sinó a través de fer activitats, llegir i comentar articles, veure trossos de fragments de pel·lícules i fer una miqueta de fòrum, d'anar integrant tots aquests coneixements d'una manera, diguéssim, més pràctica i més aplicada. En principi, el requisit per accedir a aquests cursos és el d'haver finalitzat l'ESO o l'EGB, i en cas de no haver finalitzat cap d'aquestes dues formacions, doncs es pot fer una prova d'accés. I les sortides més habituals són les de treballar en un centre residencial o en un centre de dia. Bé, espero que us hagi agradat tot això que us he explicat i us esperem aquí, a la Fundació Pere Tarrés.